10 anys aquella actuació. Déu meu, com passa el temps. Ara no sé per què m'ha vingut al cap. Suposo que per la tensió emocional que arrossegue des de l'amor del pare. Sí. Sí, perquè va ser ell el que es va contractar per actuar davant dels seus amics la nit de cap d'any. Crec que va ser la pitjor actuació que hem fet mai. Els convidats posaven cara de fàstic. I encara recordo el cabrés d'Andrew i la resta del grup en acabar la funció. És com si estiguera revivint de nou. En acabar, Mary va insistir en fer-nos una foto tots junts. I una volta vençuda la resistència d'Andrew per a posar-se en la foto, Vera ens la va fer. També estava Paul. Paul, que deuria tindre 11 o 12 anys. Déu meu. Ara em pregunto què pensaria de nosaltres. Érem un gran equip. Els 6 amics que actuaven junts i Vera i el xicotet Paul que ens ajudaven. I ens ho passaven de meravella actuant en tota classe de llocs. I d'aquesta manera, amb la convivència i entre les nostres inquietuds culturals, els primers amors, els estudis, amb el temps va sorgir el més important de tot, l'amistat. La veritat és que ens hem anat fent grans i les nostres vides han seguit camins ben diferents. Ens veiem de tant en tant, però normalment mai som tots. I és evident que fa massa temps que no ens hem reunit i necessite la seva calor. Ara, més que mai, necessite els meus amics. Farem una gran festa amb els meus amics de sempre. I això perquè fa molt de temps que no ens veiem i he pensat que seria un bon moment. I, per cert, record del senyor Wood. Oh, molt amable el senyor Wood, però com es col·locarem? A veure... Andrew i Mary poden anar a l'habitació blanca i Maria a la del costat. Sara i el seu amic a l'habitació rosa i Roger i Mary a la del costat de l'escala. Molt bé, d'acord. Vera, que si preferissis anar-te'n abans de Nadal, que ho entendré perfectament. Vaig dir que em quedaria fins a primer d'any. Ja ho sé, i t'ho agraïs molt. Amb tot, et demanaria, com un favor personal, que tractassis de no ser tan freda amb els meus amics. Freda, jo? Freda i antipàtica. Ho intentaré, Olivia, però no te puc prometre que ho aconseguisca. T'apeteix un té? Sí, gràcies, Vera. Disculpe, ¿pero es usted que creo que es? Crec que sí. Benson no. Carol Benson. Sí, Carol Benson. Qui està a la cuina? Com? És una comèdia de televisió. La meva esposa és l'estrella. És la protagonista. Ens ha fet milionaris. Crec que vos... Sabia que era vostè. El meu fills la veuen sempre en la tele. Jo mai he vist aquest programa. El posen a migdia i a aquesta hora sempre tinc moltes coses que fer. Però a ells els encanta. Ha sigut un plaer conèixer-la. Verónica. Caro. Bo, jo li diré, la senyora de la cuina. Andrew, saps el que més odia de ser un personatge públic? El públic. Eixa és la meva. Però què has ficat així dins? No hauràs agafat les peces del gimnàs? Sí.
jugar amb el camió que li ha costat a papà més de 200 lliures. I deixa ja de jugar en la caixa que l'embalaves. Això és molt important. Cada vegada que se'n vaig a dormir, l'intercomunicador ha d'estar encès. Ho he entès? Estiga on estiga vostè en la casa, ha de dur l'intercomunicador encès en vostè. Si deixara de respirar, l'alarma sonarà i haurà de córrer a la seva habitació i començar en la reanimació i la respiració artificial. Segur que sap vostè fer el boca a boca? Soc enfermera diplomada. Li plegue que no es preocupe, senyor Anderson. Vostè i el seu home poden anar tranquils i disfrutar d'un parell de dies de vacances. Tot anirà bé. Jo crec que hauríem d'emportar-nos a veure nosaltres. Mira, no visites aquesta casa des de fa 8 mesos. Per favor, si és que estaré preocupada a totes hores. Ens estan esperant tots i serà genial tornar a veure'ls. Ja, val, està bé, però deixa'm dir-li adéu, vale? Vinga, va, que seran només 3 dies, Mary. Vinga, anem. El pare i la mare s'esperaran. Oh, vinga, anem. Ai, és que és la primera vegada que es quedarà solet per la nit. I ell s'ha fotat robes per tota la casa, Michael! Avi, Segur que estarà destrossat i no vol morir com estàs. Vindré 2 vegades al dia per a donar-li algo i de menjar. Per favor, no deixes que estarà darrere de mi, Podré intentar-ho i anar correrem per a retrobar-se. Michael! Com estàs? Estarà plorant al teu llit. Està fent-se el ballet? Segur? Tens el meu número de telèfon. I cas que vulguis cridar-me, no dubtes en cridar-me, per favor. Michael, que ja me'n vaig. Has de ser fort, Michael. Adéu. No deixes... Ben, està perfecte. És molt fort. perfecte. Ara només me suposo de preocupar de les xiquetes de l'escola que vulguin la seva herència milionària. Clar que sí. Hola, Vera. Encantat de tornar a veure. La incansable Vera, permet-me 2 besos. No. Olivia, farà falta més llenya pel foc i com Paula així... No et preocupes, que ara aniré jo mateixa a per la llenya. I ara, per favor, pots acompanyar Roger i Emilia a la seva habitació? Clar que sí. Perfecte, ens veiem després, a les 7 al menjador. Olivia, sí. Saps que lamentem molt la mort del teu pare. Gràcies. No, gràcies a tu per convidar-nos. Vinga. Exacte. De parella, que això no seria el mateix sense vosaltres. Bé, ens veiem després, d'acord? D'acord. Vinga, xics. Gràcies, Vera. Gràcies. Ara que no hi és, el primer va faltar. Això és normal. Bé, així que ara tot això és teu, no? Il·lustríssima senyoria. T'hauries de ficar de genolls per dir-me això. I què et sembla, Sara? Veritat que està magnífica. Està fantàstica. Maggie és la mateixa de sempre. Sí. I Roger i Mary pareix que ho porten bastant bé. Ho han de passar molt malament. Si Déu existeix, s'agafa molt de temps per a dinar. Sí. I tu què tal? Molt bé. Carol i jo tenim una obscena quantitat de diners. I quant de temps porteu casats? Anem a fer 3 anys. 3 anys? 3. Això és un rècord a Hollywood, Un no? poquet més i a mi em faran trasplantaments de cabell gratis i a ella li donaran 2 pits, no? Aleshores en tindrà 4. Sí, però un espera el seu accent. Ho dic de broma. Bé, ens veiem després? Vinga, per a sopar. A les 7? A les 7. Perfecte. Adéu. Desgraciadament es va suïcidar. Mari, ho sent molt. Lisa, si no importa. La veritat és que no m'agradava tant. I molt menys la manera com es va suïcidar. I com ho va fer? Es va llançar des de dalt d'un edifici. Mare meua. Si és que ni això va fer bé el pobre. A veure, l'edifici tenia
3 pisos. I haguera sobreviscut de no ser que un cotxe el va passar pel damunt. No és divertit? A veure, reconeixeràs que té la seva gràcia. Pot ser si la tinga. I quin tipus de llibre s'escrivia? D'autajuda. Estava clar. Olivia, un moment. Disculpeu un moment, per favor. De fet, acabem de publicar un llibre que és molt, molt bo. Ah, sí? Sí. Es titula Potser ja coneixes la teua parella. Sembla raonable. Mira, explica que a vegades coneixem algú, un amic, una amiga, amb qui ens hauríem d'haver casat, però no el considerem com un marit, una parella, potencial precisament perquè és el nostre amic. Amiga. Oh, Maggie, jo sent trencar el teu cor, però jo ara mateix no estic disponible. Parle de tu, Andrew. És Olivia. Olivia! Maggie, però a tu des de quan t'agraden les dones? I a Olivia mai li han agradat les dones. Però aleshores és asexual. No ho sé. Tu ets el seu millor amic. Ja, però jo feia 4 anys que no la veia. A més, mai hem parlat d'aquestos temes. És més, jo no crec que estigui interessada en els homes i molt menys en les dones. Si és així, jo no crec que estigui interessada en mi. No, jo crec que el que passa és que encara no ha conegut a la persona adequada. O que ja l'ha coneguda però no se n'ha donat. La pobre. No ho sé, Maggie. Possiblement tingués raó. Uau, està sensacional. I tu també estàs molt bé, Sara. Carol, la que es van portar al nostre Andrew. Bé, això ho podien arreglar. Tots seguís bé a casa. Ja m'ho pensava. Vera, Col, per favor, podeu començar a servir el dia tots. Bé, abans de... Jo una miqueta només sé que no he tornat a veure vi des que estava cansada dels bessons. Abans de començar el banquet, volia dir-vos Hablen que... de libros, per favor, que són dels alcohòlics anònims. Pretenc dir Jo sí que vull. una cosa que volia dir que és molt important per a mi. Per favor! Disculpeu. És que volia dir-vos una cosa important i no importa. Que només volia dir-vos que no crec que hi hagi un grup d'amics tan encantador i tan entranyable i tan absurd i celebrar el cap d'any i que m'agradaria que brindassen els vells amics i per favor perquè els veiem més sovint. Per vells amics. Per vells amics. I per les seues dones. Bé, per favor, podeu començar a servir el sopar. Carol, explica'ns com és Hollywood. Bé, en realitat n'hi ha poca cosa que contar. És una ciutat industrial, com Detroit. És una comunitat que es dedica a produir divertiment. Puc dir que m'encanta Aquí està la cuina, la trobé genial. Ai, no l'he pogut veure. Ho sento. Jo crec que tampoc, lamento. No. Aquí no l'agafen? A les 4 de la vesprada. I m'alegro de que no l'hagueu vista perquè és una merda. No és una merda. És una merda amb lletres majúscules. No és una merda, està en tercer lloc d'audiència. En tercer lloc, Per cert, Carol, que ha sigut molt interessant sentir-te descriure Hollywood com una comunitat. I més quan les seues cases estan envoltades en parets de tanca i serveis de seguretat i quan ningú parla amb els altres. Això fa que me'n recorde d'allò que va dir Chesterton. Veureu, ell deia que un aventurer de veritat saltaria a la paret del seu veí, hauria considerada un individu amb caràcter. La seva prova de foc seria introduir-se per una xemeneia i tractar de congeniar amb qui es trobara dins la casa. Per altra banda, molt típic de Chesterton, equiparar l'úter femení amb una xemeneia. Típic, molt típic. Voleu posar-vos en l'habitació perquè vos podeu Lamento. Brian i jo fa poquetes que es coneixem i alguna vegada ens passem una mica. És molt romàntic.
La primera vegada que van quedar Sara i jo va ser a una cabina de telèfons. Brian està en la producció de Xavi de les Cireres, en la que has treballat. És molt similar a Aquí està la cuina. De fet, Qui està a la cuina es basa en el Xavi de les Cireres. És una coincidència extraordinària. Ho veieu? ¿Puc fer una telefonada? Clar que sí. Ho lamento. Salut, Roger, què tal es va? Això, Roger, compta a què dediques? Escric jingles publicitaris. Els jingles són aquestes cançonetes que van al final dels anuncis? De fet, Roger i Mary són els millors creadors de jingles d'Anglaterra. Vaja! No som els millors ni de bon tros, I disposa de que esteu treballant o és secret d'estat? No, estem treballant en el llançament d'una marca de cafè. Uau! I pots cantar alguna cosa? No, Vinga, per va, favor. que cante. No. Que cante. Que no, per favor, que no! Bo, pues cantaré jo. Vinga, digueu-me un producte, un objecte, el que vulgueu. No? Pues un ganivet. Ganivet, com m'agraden els ganivets. Tinc que treballar encara una mica la rima, però m'encanta. I Roger, es pot saber quan guanyes en aquestes cançonetes? Guanya la vida. Uau, és el que sempre havies volgut fer? No, però... Jo sempre he volgut ser actor. Actor. Tu. És curiós, saps? Perquè mai havia pensat que series com metge en realitat. Sí, a veure, és fantàstica, tot això, però, no sé, en el que havia llegit a la premsa pensava que series... diferent. Diferent. Tot va bé. Genial. Ei, m'acabo d'enterar que feu jingles publicitaris. M'agradaria saber com ho feu per a combinar el treball amb els xiquets bessots. I sobretot, voldria saber si... L'amistat ens trobarem. Que seguiré el nostre profeta fins al No final. vagis tu, et seguirem i en l'amistat ens trobarem. Només tu tens furgoneta, eres genial. I fem un brindis per la forma de cantar. I ara el jingle del cafè. A Hollywood tothom està ficat al món de l'espectacle. L'altre dia, Carol i jo vam tindre una avaria a casa. Aleshores vam cridar l'electricista. Jo vaig saber que tindrien problemes quan vaig veure arribar la furgoneta amb un rètol que deia electricista per a les estrelles. De sobte va baixar d'ella un home amb una de les perruques més ridícules que vos podeu imaginar. Em va donar un guió de Qui està a la cuina. Ja que no sabeu el que posava. Capítol 302. L'electricista. Olivia, bona nit. No trobo el televisor a la meva habitació. On és? Em sap molt greu, però sembla que no hi ha. Bé, algú podria deixar-me un televisor? És que no puc dormir si no mira abans una mica la televisió. No? Bé, no importa. Llegiré una mica. Algú tindria un llibre per a deixar-me? Eixe no. Precioses. Ho lamente, Àngel, no he fet el mal intenció. No ha sigut per el llibre, ha sigut per l'expressió de la seva cara. Però, Sara, com dir... Olivia, Pol i jo se n'anem. Ai, gràcies, Vera, el sopar ha estat magnífic, ens ha agradat molt. Tornarem demà després del mar. Perfecte, però no voleu prendre alguna cosa? Pots fer demà. Perfecte, moltes Bona gràcies. nit a tots. Bona nit. Bé, Roger
i jo també ens hauríem d'anar a dormir. Però si només són les 10. Sí, però hem tingut un viatge molt llarg. Serà millor que anem a descansar, que ja no tenim 20 anys. Brian, quantes esposes tens? Com que no hem